L'Art Santa Mònica acull una retrospectiva d'un dels fundadors de la Fura dels Baus, l'artista Marcelí Antúnez Roca, centrada sobretot en les seves accions i el sistema que utilitza per produir-les, que ell mateix va batejar com la sistematúrgia. Es tracta d'un mètode que combina elements audiovisuals, interfícies corporals i elements robòtics. Són instal·lacions i performances que funcionen de manera interactiva i demanen la participació del visitant és una exposició molt bona, és una exposició... Eh, eh, bueno, queda fatal que ho digui, però jo crec que és l'exposició de l'any. No és només una exposició per la gent del món de l'art, ni tampoc una exposició només, i encara que també per la gent de l'escena, és una exposició per a tothom. Una exposició que poden venir nens, grans, pot venir la gent del carrer, pot venir la gent que tingui una mica, un mínim de sensibilitat, perquè descobrirà un món increïble. Esto no es necesita claramente ayuda institucional. Habla con la subsecretaria del departamento. Els visitants poden veure els dibuixos preparatoris de les seves instal·lacions, activar prototips robòtics, veure ballar una serp articulada o un cap de senglat exidermitzat, controlar les natges o els pectorals d'una persona a través d'un exoesquelet o emetre onomatopeies amb la màquina dels crits. També es pot contemplar el gran mural que ha pintat a l'escala de l'art Santa Mònica, i és que en utilitza un gran ventall de formats, des dels més tradicionals fins a les propostes més atrevides d'art digital. De fet, és el primer cop que una exposició mostra a Barcelona totes les vessants de la seva obra. En aquesta exposició crec que tindrem l'oportunitat de veure-la sistematitzada. I jo quan, quan em van dir fareu farem aquesta exposició, la primera pregunta que em vaig fer és sistematitzable, el Marcelí eh, uh, i em diuen que sí, ell mateix em diu que sí i em penso que és la gran, estic segur que és la gran aportació d'aquesta exposició. No? Un cop per setmana es pot gaudir de les presentacions en viu d'aquestes obres de la mà del propi Marcelí Antúnez.